família, benvinguts a Barcelomania. Avui vos ensenyarem a fer un parc públic. I per fer un parc públic, primer de tot necessitarem un solar com aquest, amb una carretera que hi passi per davant, i molt de cotxes que passen per aquí cotxes, més cotxes per aquí, i sobretot una rotonda que mos servirà per guanyar molt de dobret. És aquesta rotonda preciosa i hi posarem també arbres, hi posarem gespa, perquè els ecologistes no se queixin. M'ha caigut l'arbre aquest, igual posarem per aquí aquest arbre, igual posarem gespa per aquí, perquè si els ecologistes se queixen, després mos posaran més. Tanmateix per 4 hippies que hem de tenir compte no passa res. I sobretot hem de posar un parc infantil, que sigui gros, un castell, una rèplica exacta del castell de la Mola de Menorca, caríssima, com aquesta, així, aquí davant el posarem, ha de ser molt segur, i perquè sigui tan segur, el donarem a un amic nostre. I sobretot, i més important per un parc públic, ciment. Sobretot, molt de ciment! Ciment! Visca el ciment, el posam així en el parc públic. I sobretot, importantíssim, la factura, que són 25.000 milions d'euros. No, 25.000, no. 30.000 milions d'euros. Farem així números redons, tampoc no importa aquí. La factura ja la tenim. Ja està, ja som milionaris. Oh, quin desastre! M'he oblidat de fer l'aparcament subterrani. Bé, és igual, l'hauré de desfer tot i el tornaré a construir. Àlida, fins la setmana que ve. Així, tot arrebassat, tot destrossat. Adéu. Ciment!